L'empresa Ciments Molins ens ha fet arribar les imatges del procés d'enderroc de les instal·lacions fixes de la concessió minera de Can Muntaner de Vallirana, que va finalitzar l'11 de gener amb la demolició de la sitja de formigó. Una estructura de 60 metres d'alçada que es dedicava a l'emmagatzematge de pedra calcària. Aquesta és la tercera i última voladura i també la més complexa tècnicament. És per això que es van reforçar les parts de l'estructura per controlar el desplaçament del centre de gravetat. Es van col·locar 75 quilos d'explosius en punts estratègics, es van instal·lar proteccions per evitar que la runa sortís mal projectada i s'hi van utilitzar gairebé 200 detonadors. Segons l'empresa, amb aquesta última voladura, la unitat d'explotació La Fou Can Muntaner fa un pas més en la recuperació de les condicions paisatgístiques natives, fet que repercutirà en benefici de l'ecosistema i de les espècies de fauna i flora que habiten a la zona. A més, d'aquesta manera també es dona compliment a les polítiques de sostenibilitat que estableixen la protecció dels entorns naturals com a una de les seves prioritats.